La primera edició del Dia de l'Emprenedor en Esport es va celebrar a l'edifici Cibernàrium de Barcelona Activa, organitzat conjuntament per Indescat i l'ICEP. D'alguna manera el que reforça i el que volem amb aquesta jornada és visualitzar aquest impuls i aquest suport a l'emprenedoria. De fet, en tot aquest procés, diguéssim, de l'emprenedor, de cobrir les seves necessitats que té del dia a dia, per tant, des de connectar-les amb les empreses del sector, a validar y contrastar sus modelos de negocios, acompañarlos en un proceso de mentoring. Y creo que el principal objetivo del Día del Emprendedor es poder crear alrededor del deporte y la tecnología una comunidad de emprendedores, inversores, industria y personas interesadas, estudiantes y personas interesadas en desarrollar nuevas ideas, nuevos modelos de negocio en el ámbito deportivo. La jornada, en la qual van participar més de 100 emprenedors i inversors, va incloure diferents ponències a càrrecs d'experts en esport, innovació i emprenedoria, i també es van fer taules rodones i tallers. La innovación deportiva está impactándose muchísimo por el desarrollo tecnológico. Entonces, cuando empiezas a ver qué capacidades vamos a tener en el futuro, pero muy temprano, en 2-3 años, de capacidades de captar el dato, y luego asocias esto a la capacidad de transferir el dato en tiempo real a la nube gracias al 5G que está llegando, a la capacidad de inteligencia artificial y cognitive computing, pones todo esto en una fórmula y empiezas a ver un poco que el reto del futuro en el deporte no va a ser cómo medimos, cuánto medimos, cómo analizamos, por eso, cuál es la pregunta al cual tenemos que dar una respuesta, ¿no? Y cómo podemos focalizar nuestras energías para llegar a lograr esta respuesta. Aquesta jornada té com a objectiu convertir-se en la principal trobada anual per a tots els emprenedors de Catalunya. Doncs jo crec que va molt en consonància el que és la ciutat de Barcelona, no? I poder tenir aquí, des del món de l'esport, tant de talent concentrat, no? I amb tanta bona actitud, com ara sentíem, jo crec que és un dels tresors d'aquesta ciutat i li dona significat i sobretot li dona la importància de viure en una ciutat reconeguda internacionalment, no només pels grans esdeveniments que organitzem, sinó també per la creativitat i el talent. Sobretot una oportunitat perquè totes aquelles idees que tenen emprenedors de l'àmbit de l'esport puguin ser transformades, diguem, en petita empresa i, per tant, en realitats. El món de la característica que té la indústria esportiva és aquesta constant, que és el canvi. Per tant, la necessitat que noves idees entrin contínuament en el sector i, per tant, l'emprenedoria, les startups, són una necessitat que té el propi sector industrial esportiu i, per tant, l'oportunitat de la jornada, que aquestes idees trobin algú que les ajudi a fer-se realitat. A la sessió de tarda hi va haver un fòrum d'inversors, en el qual 5 startups relacionades amb l'àmbit de l'esport van presentar els seus projectes davant d'un grup d'inversors. El Dia de l'Emprenedor en Esport s'emmarca dins del programa Indesap, que organitzen Indescat i l'ICEP amb el suport d'Acció. Acció entra de ple en l'àmbit de l'ecosistema emprenedor de les startups perquè sabem lo complicat que és tot això i intentem fer el possible per connectar tot l'ecosistema, per poder apropar les actuacions diverses que es puguin fer des de diferents entitats i donar visibilitat a aquest ecosistema que és tan dinàmic i tan ric, català. Llavors, qualsevol activitat que considerem que va en aquesta línia, intentem fer el possible per ser-hi, per donar suport d'alguna manera. La pròxima cita d'aquest programa serà la 5a edició dels Premis Empresa i Esport que lliura cada any el clúster de la indústria catalana de l'esport i que per primera vegada inclourà una categoria específica d'emprenedoria. L'acte de lliurament de premis es farà el pròxim 30 de novembre.